Les parts del cos. El cos fa referència a tot l'aspecte físic que comprèn des del cap fins als peus, tant per fora com pel que fa a l'interior, és a dir, també els òrgans. Parts: el cap, el tronc, les extremitats, parts del cap, els cabells, la cara, el front, el nas, els ulls, Acostem-nos-hi una mica. A la zona dels ulls hi ha les celles. Les pestanyes, la boca, els llavis, les dents, les orelles, les galtes, la barbeta, el coll, l'espatlla, el pit, la panxa, el melic
o llombrígol? El melic o llombrígol? El maluc. El maluc. Els genitals. Els genitals. El genoll. El genoll. La cama. La cama. El turmell. El turmell. El peu. El peu. El braç. El braç. La mà. La mà. Acostem-nos-hi una mica. El dit. El dit. L'ungla. L'ungla. I per darrere? El clatell. El clatell. L'esquena. L'esquena. El cul. El cul. El colze. El colze. La pell. La pell recobreix tot el cos. Parlem de cos i salut. Utilitzem l'adjectiu sa o sana per indicar que algú està bé de salut. Al contrari, utilitzem l'adjectiu malalt o malalta per indicar que algú no està bé de salut. Per exemple, la Laia és una persona molt sana, menja verdura i fa esport. En Joan està malalt aquests dies. Té un constipat. Com podem expressar dolor físic en català? Podem dir tenir mal de seguit de la part del cos. O bé, em fa o em fan
mal seguit de les parts del cos. Per exemple, doctor, tinc mal de cap. Em fan mal els peus amb aquestes sabates. Vols practicar? A la caixa de descripció trobaràs un enllaç gratuït al portal EducaPlay per continuar practicant. No oblidis subscriure't al Català de la Plana.